Hola, bon dia. Soc Jorge Martí Contreras, vicedegà del grau de mestre en educació infantil i mestre del grau d'estudis anglesos i del màster CIEL. Avui vinc a parlar-vos de 5 llibres vinculats en l'ensenyament de llengües. El primer llibre del que us vull parlar és del Plan Curricular de l'Instituto Cervantes. Quan nosaltres volem ensenyar una llengua, el que fem primer és centrar-nos en el marc comú europeu de referència i el Plan Curricular de l'Instituto Cervantes el que fa és prendre aquest marc comú i ens dona les claus per a l'ensenyament només de l'espanyol. Si jo he d'ensenyar, per exemple, el present indicatiu i no sé en quin nivell ensenyar-lo, si és en l'A1, en l'A2, en el B1 o en el B2, puc vindre i consultar els volums. Veuré que, evidentment, ho veiem en l'A1, però també en el B i en el C. Per això és una ferramenta clau per a saber en cada moment què és el que hem d'ensenyar als nostres estudiants. Quan ensenyem la gramàtica als nostres estudiants, ho podem fer de forma implícita, explícita, inductiva o deductiva. Moltes vegades tenim el problema de que ensenyem la gramàtica de forma explícita, els alumnes l'aprenen de forma immediata, però no l'adquireixen. El que nosaltres volem és que ells pensen en aquestes normes. Aquest llibre té aquestes claus. Ens presenta la gramàtica, però fa que els nostres estudiants pensen en les regles i les apliquen. Per això, no només fem exercicis d'emplenar buits, sinó que també fem que pensen en aquestes normes. Quan nosaltres ensenyem la llengua, hi ha vegades que no només tenim que parlar de gramàtica i de vocabulari, també hem de parlar d'habilitats. Per a parlar d'habilitats tenim el vademecum de la llengua espanyola. Aquest vademecum ens serveix per a consultar, per exemple, activitats comunicatives o també activitats pragmàtiques. I així, en aquests 2 volums, tenim totes les claus i les ferramentes per a dur-los a classe. Moltes vegades, quan estem pensant en l'espanyol com a llengua estrangera, sempre pensem en adults o estudiants universitaris, o també quan pensem en anglès en llengua estrangera. I moltes vegades ens oblidem dels xiquets. Tenim manuals, tenim llibres que ens ensenyen els passos neurològics i psicològics per a ensenyar també l'espanyol com a llengua estrangera a xiquets. I l'últim llibre que vos volia presentar és un llibre d'espanyol com a fins específics, o, en aquesta ocasió, espanyol per als negocis. Per exemple, en la Facultat d'Economia de la Universitat de València tenim cursos que tots els anys imparteixen d'aquest àmbit. Espero que vos hagi agradat molt aquesta introducció a alguns manuals i llibres de l'espanyol com a llengua estrangera, que vos poden obrir moltes portes de cara al mercat laboral. Per exemple, tots els anys tenim places d'auxiliars de conversa o lectorats a l'estranger. Per això, vos convido a conèixer aquest món de l'espanyol com a llengua estrangera.